nosaltres la idea és aquesta, doncs, entre tots els representants que estem avui aquí i alguns que no han pogut venir, doncs intentar juntar esforços i intentar crear alguns paquets, intentar dinamitzar una miqueta la vall, que crec que és el que fa falta. És un bon principi, una bona iniciació, juntar-nos avui aquí i començar a crear alguna cosa per poder treballar tots, no només el cap de setmana, que això ja ho fem més o menys, intentar treballar també de dilluns a divendres, que crec que és el que falta. Nosaltres, com a membre de FECOTUR, des de Zero Límits tenim un projecte que hem presentat al Pla de Tour que es tracta de fer activitats per al turisme familiar, que crec que és una cosa que aquí falta bastant. La nostra idea és muntar un circuit de buggies per nens petits des dels 3 anys fins als 11 anys només i fer-lo amb educació vial. Tot barrejat amb l'educació vial, de dilluns a divendres intentar portar escoles d'aquí del Ripollès i de més enllà i el cap de setmana que sigui un atractiu més per al turisme familiar. Com a empresaris ja sabem el que ens trobem, tots plegats, i com a polític també esperem una miqueta que el polític faci una mica de costat als projectes dels empresaris. Crec que són dues branques que van amagar al mateix lloc, però que a vegades, donat pel que sigui, no és realment la realitat, no és una aquesta. Simplement el que es demana és que a poc totes les idees que nosaltres tenim, que ja sabem que d'una de bona en tenim 10 que no surten tan bé, però la bona sempre apreta, es col·labori al màxim. Que no puguem sumar en lloc de restar o dividir. I entre tots intentar dinamitzar al màxim el futur econòmic i industrial de la vall, que jo crec que passa molt pel tema turístic, més que el tema industrial. Deia que és important que sigueu molts però variats aquí, perquè hi ha des de productors fins a hotelers o l'estació d'esquí o comerciants, que per cert abans en parlàvem, estic molt content perquè és la primera vegada que Camprodon demana un pla de dinamització comercial i per tant alguna cosa sembla que camina. Ja sabeu que nosaltres sempre el discurs el solem basar en 2 o 3 idees, sempre anem dient el mateix. Hem de, sobretot, ajuntar-nos i cooperar, sobretot. Mentre cadascú tingui la seva botigueta i es dediqui a mirar què fa el veí, no anem bé. Per tant, com més projectes surtin de forma conjunta, i per exemple els comerciants, en aquest cas ara ja ens podem felicitar perquè ja ha sortit, millor. I com més ambiciosos siguin aquests projectes, millor, perquè al final nosaltres estem aquí, els que ens dediquem a això, per donar suport a tot aquest tipus d'iniciatives que estiguin en línia amb el que nosaltres creiem que ha de ser la línia del país. Podem estar d'acord o no i discutir-la, però un cop nosaltres més o menys l'hem marcada, tots els projectes que vinguin d'acord amb el que nosaltres més o menys creiem que ha de ser la línia, escolteu, tot el suport. Crec que la vall necessita fer un salt. Dintre del CDR pràcticament tenim tots els sectors empresarials i socials que són representatius a Catalunya. Un d'ells és la FATEC. La FATEC és la Federació de Gent Grans, que en música és la millor de conèixer algú. Són 420.000 persones. Representen tots els casals. L'únic que hem de fer és un projecte conjunt on probablement hi haurà una gent d'un nivell adquisitiu que podrà anar a uns hotels, uns càmpings, unes cases rurals i unes altres no podran tenir aquest poder i podran anar a uns altres tipus de locals. Però crec que el projecte està endavant. Hem apostat, hi ha alguna comarca a Catalunya que hagi apostat per la gent amb discapacitats físiques? Tenim un turisme potencial a nivell de tot el món en el que hi ha gent amb discapacitats. I estem parlant de les discapacitats no solament de gent jove, sinó que a partir d'una edat tots som discapacitats. Jo crec que no estem preparats per rebre aquest turisme. Entre tots millor podríem fer una oferta. N'he dit 2, n'hi ha moltes. La qüestió és que tots ens posem d'acord i tots tirem endavant projectes que crec que és el que ens interessa. Hem estat amb una demanda molt enfocada al sol i platja, amb les seves virtuts.